L'horari d'aplicació de la zona blava serà igual a tots els pobles, entre les 9 i les 21 hores. I aquesta temporada s'oferiran nous bons per a clients i estades turístiques ubicades en nuclis urbans amb un descompte del 25%. La gran novetat és una nova aplicació mòbil per treure tiquet de pagament que farà que no sigui necessari desplaçar-se al parquímetre. En general, els usuaris entenen i valoren positivament la mesura de la regulació de la zona blava. Tenemos que empezar a retomar la vida normal, empieza a haber mucha gente y yo creo que es una buena medida también, porque si no hay muy poco espacio para tanto coche que empieza a haber en la isla. Bueno, lo ideal sería que no pagáramos por estacionar en ningún lado, seamos turistas o residentes, me parece. Lo que pasa que también es verdad que la cantidad de coches ya no supera, entonces es como un problema difícil de resolver, ¿no? Que té lògica, que al final la gent que ocupem a l'espai i que ha d'haver-hi una manera de regular i que, per tant, té un cert sentit que s'acabi havent de pagar. Vendrà molta gent de la península, sobretot en cotxe, i crec que és un bon sistema per regular l'aparcament i que es vagi rodant tots els vehicles i que no hi hagi cap estacionament d'aquestes que duren 15 dies, un mes. Els residents de Formentera tenen una bonificació del 100% en l'estacionament i per la resta el preu de l'aparcament és d'1,20 € l'hora. Les places de 15 minuts permeten l'estacionament gratuït durant aquest temps a qualsevol usuari amb l'objectiu de dinamitzar el comerç i garantir la rotació. El trànsit es va incrementant dia a dia, el que celebren molts formenterers. Ara has d'agafar els pas de vianants sí o sí, perquè és que hi ha un trànsit tremendo. Con incertidumbre, con miedos y con no saber si va a venir gente, si no va a entrar gente en la isla, con el día a día, porque al final no puedes echar otra cuenta que es el día a día. Es prorroguen fins a final d'any totes les autoritzacions que estaven en vigor al març i a la zona verda sols hi poden aparcar els vehicles autoritzats durant un màxim d'un dia.